Una part de l'exercici. Tenim el mateix triangle que abans i hem posat aquí tres parts. Primer buscar la recta que passa per AC, que ja l'hem fet abans, però la tornarem a fer d'una altra manera. Després buscar una recta paral·lela a aquesta i una recta perpendicular a aquesta. Comencem per la recta que passa per AC i ho farem utilitzant el punt pendent. Fixeu-vos que necessito, per calcular l'equació d'una recta, necessitem un vector, que en aquest cas, com passa per AC, seria el vector AC. I per tant seria 4 menys 3, 7 i menys 3 menys 1 menys 4. I necessitem un punt de la recta que agafarem, per exemple, el punt A. I fixeu-vos que si jo tinc el vector, podríem calcular la pendent, que és dividir la coordenada Y del vector entre la coordenada X del vector. I ara, amb la pendent i el punt, si utilitzem l'equació punt pendent, fixeu-vos, Y menys la coordenada Y del punt, que és 1, igual a la pendent, que multiplica a X menys la coordenada X, que com és menys 3, quedaria més. Aquest 7 passaria multiplicant, 7i menys 7, igual a menys 4x menys 12, i fixeu-vos que si ordenem, quedaria 4x més 7i, el menys 12 passaria positiu i per tant quedaria més 5 igual a 0. Observeu que queda exactament la mateixa recta que havíem buscat en l'exercici anterior. Anem ara a l'exercici 2 i ho farem també de dues maneres. L'exercici 2 és buscar una recta paral·lela a AC. Fixeu-vos, si són paral·leles, és que té la mateixa pendent. Per tant, té la mateixa pendent. I ara em diuen que ha de passar per B. Per tant, tenim el punt B. I utilitzant l'equació punt pendent com abans, I menys la coordenada Y del punt, que és 4, igual a la pendent, que multiplica a X menys 0. I si fem operacions, el 7 passaria multiplicant, 7i menys 28, igual a menys 4x, i si ordenem, 4x més 7i menys 28, igual a 0. Per tant, fixeu-vos que exactament utilitzant la mateixa fórmula d'abans, i aquestes dues rectes es veu clarament que són paral·leles. Ho podíem haver fet també utilitzant una altra fórmula, que és, si són rectes paral·leles, fixeu-vos que és que són de la forma 4x més 7i més c igual a 0. Si són paral·leles, la part de la x i de la y, recordeu que és proporcional. I com sabem què passa per al punt B, doncs substitueixo el B a la recta per buscar la C i tindríem 4 per 0 més 7 per 4 més C igual a 0. I per tant tindríem que la C és menys 28 i fixeu-vos que em sortiria la mateixa recta que tenim aquí. Qualsevol de les dues maneres ho podríem fer. I el tercer exercici, ara em diuen buscar una perpendicular. També ho podem fer de dues maneres. La primera és el mateix, és a dir, si és perpendicular, recordeu que la pendent el que heu de fer és invertir-la i canviar de signe. Per tant, com abans la pendent era menys 4 partit entre 7, ara la pendent d'una recta perpendicular és 7 partit entre 4. I ara passar pel punt B. I equació punt pendent, I menys 4 igual a la pendent que multiplica a x menys 0. I aquest 4 passaria multiplicant, 4i menys 16 igual a 7x, i si l'ordenem, quedaria menys 7x més 4i menys 16 igual a 0. Que fixeu-vos que podríem canviar tot de signe, i tindríem l'equació perpendicular. I una altra manera de fer aquesta equació perpendicular seria utilitzant que si jo tinc aquesta equació de la recta, una perpendicular
a aquesta és de la forma, intercanviem i canviem un signe. Recordeu que intercanviàvem els coeficients i com passa per al punt B, doncs substituïm i tindríem 7 per 0 menys 4 per 4 més C igual a 0, per tant la C és igual a 16 i tindríem la recta 7x menys 4y més 16 igual a 0. Que fixeu és que és exactament la mateixa que aquesta canviada de signe i per tant la mateixa equació de la recta. Fixeu-vos que la perpendicular a la recta AC que passa per B seria aquesta recta d'aquí. I fixeu-vos que aquesta recta precisament és l'altura que passa per B. I a l'apartat 2 em deien la recta paral·lela a AC que passa per B, que seria justament aquesta recta d'aquí, una recta que sigui paral·lela a aquest vector d'aquí.